Redila, com esteu? Veureu quin és el cas. Estava jo avui tirant d'ull d'uns vídeos que hi ha per ahir i m'ha donat compte de virtut que jo sempre he pensat que això es posava aixina, saps? Més o menys, ahí damunt. Aixina, vull dir, ja. Al revés, tots saben, aixina. Diu, jo pensava que era aixina. I ha vist un vídeo d'un mala sombra que agarra, li pega la volta, ho fica per ahí, saps, d'aixina, i li pega una volta. Que te pair, veia! Quin invent, això no ho sabia jo, ho sabíeu vosaltres, i si invent m'ha quedat de pedra, jo. I dic, la gent sí que és lista, sí que pensa, i jo no. Bo, ahí està, què diu?